Vinga, despertis. És hora d'entrar a quiròfan. No, estic molt cansat. No aguantaré. Home, espero que sí. Més que res perquè és vostè qui m'ha d'operar a mi. Porto 15 hores de guàrdia i no tinc un festiu des del 2004. Va, ja serà menys, doctor. I el vaig gastar per anar al Fòrum de les Cultures. Això sí que és una putada. Però si la situació és tan crítica, segur que el govern li fa costat. Vaig demanar cobrar hores extres i em van dir... No, no, no. No puc ni pixar, m'hauré de sondar, ja en tinc prou, prou, prou. Els torns no acaben mai, em passaré a Cabify. Vaig demanar cobrar les baixes i em van dir... No, no, no. Per fi he arribat a resident. No em tinc ni per anar al barber. El sou no em dona, he de viure en una tenda. Em vendré el cabell per pagar-me un lloguer. A dia sóc qui et posa un bypass i de nit et porto unes lloses. Només vull augmentar la paga i ens diuen no, no, no. L'estan cagant tant que prenen laxant. No, no, no. No donem l'abast, vacuno a gent com qui juga als dards. La sanitat es posa en vaga i ells criden... No, no, no. He d'operar de 6 en 6. A un avi li he posat uns pits. Veient el sou que té aquesta plaça, crec que és més pràctic si advocat del Barça. Vaig fent ral·lis per no fer tard. Aquest any m'han trucat de París, de Car. Què més voleu? Ja us aplaudeixen, no compta. No, no, no.